Hola, bon dia, bona tarda o bona nit. Em presento, em dic La Panero i sóc una actriu que explica contes. Avui us vinc a explicar un conte molt especial, amb unes dates molt especials, i aquest conte es titula Les 3 llegendes de Sant Jordi. Qui diu la veritat? És de la col·lecció Festa Va, de l'editorial El Cep i la Nansa. Està escrit per la Montse Balada, il·lustrat per l'Eva Sans, i narrat per mi. Doncs esteu preparats i preparades? Sí? Doncs amb tots vosaltres, les 3 llegendes de Sant Jordi. Qui diu la veritat? Tothom parla de la llegenda de Sant Jordi, una llegenda que va succeir fa molt de temps, quan els castells eren plens de reis i reines, de prínceps i princeses, de cavallers i cavalleres, de dracs i dragones, de ratolins i ratolines. Però és veritat tot això que ens han explicat? Què dieu que què? És que aquí tinc els protes. Cavaller, princesa i drac. Que voleu explicar la vostra veritat? La voleu escoltar? Doncs crideu al cavaller. Cavaller! Cavaller! Hola, bon dia, em presento, sóc el cavaller més valent del món. M'agrada ajudar a la gent i us vinc a explicar el que fa temps em va succeir. No molt lluny d'aquí hi havia un regne, però en aquest regne el van visitar un drac. Aquest drac es menjava els ramats d'ovelles, es menjava els cultius i va arribar a menjar-se persones. El rei i els consellers van decidir que escriurien el nom de les donzelles del poble i les posarien dins d'un bagul. L'escollida seria la que portarien cap a la cova del drac. Però va ser així, que tot i així el drac no parava de menjar i de menjar i de menjar. El rei i els consellers ja no sabien què fer, fins que van decidir cridar el cavaller. I va ser així com jo, el cavaller més valent del món, vaig entrar en acció. No puedo. Ai. Majestat, estic aquí per complir el que vosaltres desitgeu. I va ser així com el rei va dir que havia de salvar el seu regne i havia de matar aquell drac malvat que estava menjant-se tot. Majestat, jo, el cavaller més valent del món, faré el que estigui a les meves mans. Clar, va ser així com jo vaig començar la meva aventura buscant el drac. Vaig pujar al meu cavall i anava buscant el drac. Quan de cop i volta vaig escoltar auxili! De cop i volta
vaig veure una princesa que cridava «Auxili!». Just davant d'ella, un drac de 2 metres, amb unes dents enormes. I jo li vaig dir «Atura't, drac malvat!». En aquell moment, el drac em va llançar un alè de foc. I jo, amb la meva espasa, el vaig matar. De la seva sang, quan va arribar a terra, va sortir un roser. D'aquest roser vaig agafar la rosa més maca de totes. Li vaig donar a la princesa i junts vam pujar a cavall, vam pujar a cavall i la vaig portar al regne. Quan vaig arribar a palau, vaig entregar la princesa sana i salva al seu pare. El drac havia mort. I així va ser com jo, el cavaller, vaig ser molt conegut per haver salvat aquell regne del drac malvat. Em van dir i em van oferir per quedar-me al regne i casar-me amb la princesa, però jo, un cavaller més valent, els hi vaig dir que no, que necessitava continuar el meu camí i continuar matant a dracs malvats. I va ser així com em vaig acomiadar de tots, agraint tot el que m'havien ofert. I fins aquí la meva veritat. Espero que us hagi agradat. Ha! Què? Doncs sí, aquí ha arribat la versió del drac. Vosaltres creieu que és veritat el que he explicat? Què dius ara? Ah, que vols explicar tu la teva versió? Vale, doncs, els hi vaig a dir, espera un segon. Que la princesa us vol explicar la seva versió. La voleu escoltar? Sí? Doncs crideu-la. Princesa! Princesa! Sí, princesa! Sí, ja vaig! Princesa! Oh, la, la, la. La, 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 la. Hola, bon dia. Em presento. Soc la princesa, però no sóc una princesa com d'aquestes de tota la vida, que tenen por i estan tancades al seu castell. No, jo sóc una princesa molt valenta, que a més no tinc por de res. I sabeu què? Totes les primaveres, per aquesta data, hi ha un concurs de crits. Sí, i jo sóc la guanyadora. He guanyat 3 anys seguits amb el meu crit. Que el voleu escoltar? Ah, sí, i tant. Esteu preparats i preparades? Auxili! Aquest és el meu crit. Doncs, voleu que us expliqui el que fa temps va passar al meu regne? Jo no tinc por, com us he dit, però fa molt de temps va arribar un drac al regne. El meu pare, el rei i els consellers es van reunir perquè el drac es menjava les ovelles, es menjava les collites. I el meu pare i els seus consellers van decidir
que posarien en un paper el nom de totes les doncelles, inclòs el meu. El van guardar a bàgul. Jo, en aquell moment, que era molt valenta, vaig anar al meu pare i li vaig dir: escolta, pare, jo, la teva filla, vull anar a lluitar contra el drac. Però, pare, escolta, que jo soc molt valenta i jo vull lluitar i jo vull salvar el meu poble. Però, pare, que jo soc... El meu pare no em va voler fer cas. Em va dir que em anés al meu quart. Al meu quart jo vaig tenir una idea. Voleu que us l'expliqui? Sí? Vaig esperar a que tothom estigués dormint. Quan tothom dormia, jo em vaig despertar i vaig anar al baúl. Vaig treure tots els papers de tots els noms de les doncelles del poble. Els vaig canviar per tot de papers que posaven el meu nom, princesa. Vaig posar tants, que quan traiessin un paper, el nom de la doncella que aniria cap a la cova del drac seria el meu. Al dematí següent em vaig despertar amb un crit del pare. Ai, la meva filla no! La meva filla no! Ai, però què passa, pare? Escolta, mira, pare, si he sortit jo, he d'anar em dec al meu poble. Els consellers em van acompanyar a la cova del drac. Us he de dir que jo no tenia gens de por. Però bueno, havia de fer com una mica de... Ai, quina por! Ai! Quan els consellers van marxar, em vaig quedar sola a la cova. Notava una olor molt pudenta. Vaig començar a veure unes dents molt grans que sortien d'una cova. I així que vaig pensar: i si aprofito el meu crit guanyador perquè vingui el cavaller i mati el drac? Encara que el podria matar jo, però clar, no porto espasa. Esteu preparats per escoltar el meu crit? Sí? Vaig escoltar que s'apropava algú. Atura't, drac malvat! Era un cavaller. Oh! El cavaller va baixar del seu cavall i amb la seva espasa li va clavar la panxa del drac. Quan el drac va caure, em vaig adonar que era un drac màgic, perquè de la seva sang va sortir un roset. El cavaller va agafar una rosa i me la va oferir. Però jo vaig agafar una altra rosa i li vaig oferir al cavaller. Junts vam pujar al cavall. El cavaller em va portar a palau. Quan vaig arribar, el meu pare
ja s'havia enterat de tot el meu plan. I va ser així com el meu pare, el rei, es va donar compte i em va felicitar. I em va dir que les princeses també podem ser valentes. Des d'aleshores, jo, la princesa més valenta i sense por, sabeu el que he fet? He obert una escola de crits. I aquest any estic preparant un nou crit que segur serà el guanyador. I fins aquí la meva veritat. Espero que us hagi agradat. Ai! Què tal? Què penseu? Us ha agradat aquesta història? Us ha agradat la versió de la princesa? Sí? Però... Ui! Falta la versió del drac. La voleu escoltar? Doncs crideu al drac. Drac! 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 Hola! Bon dia, bona tarda o bona nit. Soc un drac i us vinc a explicar una història. La meva història. Jo visc en un regne de dracs i el rei drac té una filla, la princesa Dragolina, però com totes les princeses plora per tot, plora per rentar-se les dents, plora per vestir-se, plora per menjar, plora si veu un escarbat. La princesa Dragolina estava molt trista. Al regne venien amb remeis, ungüents, pomades, de tot. Flores de bac, medicaments i res d'aquelles coses no li feien res. Jo vaig anar al rei dels dracs i li vaig oferir la meva ajuda. M'ofereixo a vostè, majestat, drac, reial, que jo aniré a algun poble a veure si trobo algun remei per la tristor de la seva filla. El rei drac no tenia res a perdre i em va dir, doncs endavant. I va ser així. Com vaig arribar a un poble, vaig veure collites i jo ja tenia gana i m'ho menjava tot. I també vaig veure ovelles i me les menjava. Però necessitava trobar un remei. I va ser així com vaig sortir de la meva cova i em vaig apropar al poble. Però hi havia alguna cosa a l'ambient que... em feia estornudar i cada vegada que estornudava del meu nas i de la meva boca sortia fum i ho cremava tot. Ai! Amagat a la meva cova, tenia molta gana. I quan sortia a preguntar a algú, la gent quan em veia, es posaven a cridar com a bojos. Jo només els volia preguntar si... Déu meu! Un dematí vaig decidir que tornaria al meu poble. Sí,
sense remei. Quan vaig sortir de la meva cova, em vaig trobar una noia. Portava una corona, 2 trenes, el cabell molt llarg. I quan em va veure, sabeu el que va fer? Es va posar a cridar: auxili! Un drac malvat se'm vol menjar! Jo menjar-la? No, jo... De cop i volta... Vaig notar una punxada molt gran. Vaig caure al terra. I aquesta va ser la senyal. Que no, va ser la senyal de que tota la meravella del regne. I em vaig quedar adormida. Quan em vaig despertar, al costat em feia molt de mal. Vaig decidir marxar. Però em vaig donar compte que de la meva sang havia nascut un roser. Aquelles flors eren tan meravelloses que vaig decidir agafar una. Li portaria a la princesa Dragolina. I molt ferit vaig arribar al regne dels dracs. Quan vaig arribar li vaig oferir la flor a la Dragolina. Quan la Dragolina va olorar aquella flor, es va posar molt contenta. És des d'aleshores que jo, el drac, cada primavera recorro tots els pobles per veure que estiguin totes les roses al seu lloc. I és des d'aleshores que jo sóc el drac reial. I aquesta ha sigut la meva veritat. Doncs, molt bé. Fins aquí les 3 llegendes de Sant Jordi. Qui diu la veritat? Vosaltres creieu que la veritat la diu el cavaller? Creieu que la veritat la diu la princesa? O potser la veritat aquest cop la té el drac? Doncs per acabar, tot ha funcionat. El cavaller salva la princesa salva el seu poble i el drac retorna l'alegria al cor trist de la dragona. Aquesta història ens ha ensenyat que no tot és el que sembla si a tothom deixes parlar. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Espero que us hagi agradat. I sabeu una cosa? Jo em quedo a casa. Moltíssimes gràcies i feliç diada de Sant Jordi!